El que veuran ara podria semblar que és Gabriel Rufián parlant amb un turista, però no, és l'antic cap de premsa d'Esquerra al Congrés que s'ha presentat d'aquesta manera, amb aquest outfit, Perquè no estic treballant. al míting. Perquè no estic treballant, diguem-ho tot. No estàs He treballant. vingut d'espectador a veure un míting. Ja no hi ha respecte per res. Per res. O sigui, tu mira, o sigui, aquestes... Això Les meves bermudes amb és cactus. una falta de respecte cap a tot, diguéssim, cactus. cap a la República Catalana. Portem, a més, també el bolset, vull dir, tot el kit complet, diria. El kit de guiri, no? Ulleres Fins i de tot sol, és pèl-roig, bolso... fins i tot. La samarreta, a més, comença a fer bola, si s'hi poden fixar. Perquè així mola més. És un atac gratuït. És una samarreta d'aquelles aprofitades, no? Val. No torno La samarreta a sortir de casa preferida. després d'aquesta. Moltes gràcies. Jo he de dir una cosa, no és el dia que pitjor va. Quin és el dia que pitjor va? Bueno, té una col·lecció de camises molt curiosa. Ja, Ell té col·lecció de Està camises? parlant d'una camisa amb motocicletes. Meravellosa, blanca, amb motos. Motos, cactus, o sigui, els motius En el aquests. proper acte de campanya intento que la graveu. Fet. Anava a dir, aquest és el seu outfit, el outfit premsa Esquerra Republicana, però Perdó. premsa de vacances. No, outfit, persona que no està treballant i va veure un míting un diumenge en què feia un dia que no feia per anar a la platja. Però ara anem a analitzar ja posats, no, l'outfit del candidat. Perquè sí, si tu el mires d'aquí dalt, dius molt bé, camisa blanca, l'americana, li queden tallada, estupendo, però si vas baixant, arribes al que vindrien a ser les bambes. I no és la primera vegada d'aquestes bambes. O sigui, aquesta campanya no hi ha cap dia que no hagis anat amb bambes. Sap què passa, senyora Chinchón? Que quan has de patejar tot un país, en aquest cas la futura República Catalana, has d'anar còmode. Tens, a més, unes de negres i les d'avui són grises, no? Però... Sí. Bueno, intentem anar còmodes perquè hem de patejar tot un país. Hem de convèncer tot un país. Que l'únic canvi possible se'n diu República Catalana. La bamba és tova i per tant et permet tocar de peus a terra i notar el terra que trepitges, cosa que és molt important, perquè quan vas al Congrés has de recordar sempre que hi ha un terra que trepitges, hi ha una gent molt normal i això és el que s'ha de trepitjar. Per tant, molt a favor d'aquestes bambes. De fet, el que hem d'aconseguir és que es posi unes bermudes com Déu mana. Lo de creure que el cap de premsa de Barcelona d'Esquerra Republicana baixi perquè sí a veure el míting de Barcelona és com creure que Albert Rivera va abraçar nens venezolanos a Venezuela perquè sí. O sigui, tot té un per què. Ja m'heu colat el missatge, no, trobo? Clar, sempre. De fet, el Rufián és qui m'ha fet vestir així per veure si aconseguíem que la Chinchons fes un vídeo per aconseguir parlar de les bambes del Rufián. Era això. I ho hem aconseguit. Enhorabona, doncs. Gràcies. Moltíssimes gràcies.